Hola, què tal? Soc el Llucià Ferrer, tinc 45 anys i fa 45 anys que el meu cor és a l'Alt Empordà. Ara direu, oh, queda molt bé. No, doncs no, és veritat, perquè fa 45 anys que jo visito l'Alt Empordà, tota la zona de Roses, de Pau, de Garriguella. Per què? Doncs perquè hi tenia família, el meu avi, i el meu avi tenia vinyes. Feia un molt bon vi i també un molt bon oli. I clar, evidentment, doncs amb els nets anàvem cada 2 per 3 a les vinyes a veure com estaven, a veure com anaven evolucionant, a conèixer les cooperatives, que n'hi ha un munt i encara a dia d'avui hi mantinc un lligam fantàstic, i voldria felicitar la Déu Empordà perquè està fent les coses molt bé. Ha fotut un pet que ens ha esquitxat a tots, en el bon sentit de la paraula. Les seves varietats, que són úniques, i a més les seves peculiaritats. Vinyes que estan a una alçada, que fan un vi molt diferent de vinyes que estan més a prop del mar, aquesta tramuntaneta tan típica i tan icònica que li dona aquest plus, que és fantàstic, i també sóc un gran observador de si a les cartes dels restaurants hi ha referències a la Déu Empordà. I sí, home, només faltaria que a l'Empordà no hi fossin. I, evidentment, als restaurants de Roses, de Canyelles, d'Almadrava, de Cadaqués, hi ha referències de la Déu Empordà, però voldria fer la crida als restaurants de Catalunya. Restaurants de Catalunya, ja teniu referències de la Déu Empordà a la vostra carta, perquè aquesta gent sí que atrapa'ls si pots. Uf!